La proposta d'Esquerra Republicana per formar govern amb la CUP a Cardedeu avança. Després de dues reunions la setmana passada per estudiar les prioritats dels respectius programes electorals, les dues formacions consideren que el grau de coincidència és important i que és viable tirar endavant un projecte comú. I creiem doncs, que anar avançant en aquesta línia aquests propers dies és bo, no? Per veure que realment doncs, hi ha una trama, un tramat de projectes i d'idees i d'ideari i de filosofia doncs, que és compartida i que per tant doncs, pot ser la base d'un futur govern. Òbviament després tocarà parlar d'organització, tocarà parlar doncs, una mica de com s'orquestra aquest govern ja amb la pròpia organització municipal. La idea és que pot ser abans del 13 i que hauria de ser, i que estaria bé que fos abans del 13, però no és una condició. Vull dir, tampoc és una condició que ens, almenys a la CUP, no és una de les condicions que posem sobre la taula, sinó que l'acord es tanqui amb garanties. Desenvolupar un pla local d'habitatge, augmentar els recursos de les polítiques socials o prioritzar la Tèxtil Rase com a espai de la vida associativa de Cardedeu són algunes de les propostes que entrarien dins d'aquest pacte de govern. De fet, en un exercici de transparència, les dues formacions pengen periòdicament a internet les actes d'aquestes reunions. Etcètera, veure quins són els recursos i com es poden posar a disposició.